Com anem? Mireu quina rampoina més útil que m'he trobat, on hi tinc intenció de començar a guardar i classificar llavors. Però no hi guardaré les llavors del que menjo, la fruita, la verdura. No, començaré guardant unes llavors molt especials que m'han enviat des de l'associació L'Era. Es tracta d'una campanya que anomenen Esporus, que ve a ser un banc de llavors de varietats locals i també d'ecològiques. Això vol dir que parlem de varietats que estan més adaptades al territori, és a dir, el clima més típic d'aquí mediterrani, i a més, de ben segur que parlem de que al final tot això ve a ser més saludable si ho comparem amb varietats que han estat modificades genèticament en laboratoris perquè resisteixin millor l'atac d'una plaga o perquè aguantin més l'ús de certs pesticides. Si parlem de cultius ecològics locals o tradicionals, al final tot acaba sent més saludable per nosaltres i pel planeta. Us ensenyo una mica les varietats que m'han enviat. Tenim ravenet, diferents varietats de pèsols, cultius de fulla com enciam, escarola, bleda, rúcula o roqueta. També vaig demanar uns quants de nap i faves, ja que ara ho farem a la tardor, de dues varietats diferents i a més aquelles bledes de colors tan boniques i una altra que no recordo, que es diu varietat vellotet. Aviam si algú sap què és, jo ho buscaré també. Jo el que faré serà ara de cara a la tardor, començaré a fer planter i si tot va bé doncs aniré ensenyant com van avançant i quines varietats vaig cultivant i aviam si arribem fins a la collita. A la descripció us deixo més informació per qui li interessi fer un cop d'ull per veure quines varietats locals o ecològiques venen o per qui vulgui saber-ne més de l'associació L'Era. Apa doncs, fins la propera!